Nervis, desconcert, però amb moltes ganes de començar aquesta nova etapa universitària. Aquestes són les primeres impressions dels estudiants de primer curs de la Universitat de Lleida. Uns 2.000 alumnes de primer donen el tret de sortida al curs acadèmic 2017-2018. El primer dia de curs els serveix per conèixer els companys de classe, forjar noves relacions i orientar-se dins el campus universitari. Realment amb moltes ganes també, no? Per començar la universitat és tot nou, coneixes molta gent, fas nous amics. Jo vinc d'Igualada i també nerviosa perquè no coneixo ni Lleida ni ningú. Pues con muchos nervios y aún no sabemos cómo va todo. Y estamos aquí preguntando y bastante nerviosas. La UDL ofereix unes jornades de benvinguda pels estudiants de primer curs. Amb aquestes jornades s'explica quin és el funcionament i organització de la universitat i quins són els serveis que ofereix. En aquest dia també se'ls presenta el tutor de grau. Perquè arriben molt desorientats, llavors més que res ensenyar-li les classes que han d'anar, si s'han de reunir amb els tutors, com que tampoc no saben qui són, més que res facilitar-los el primer contacte amb ells. Doncs el nostre primer dia, inquiets, sense saber què ens esperàvem i anar veient més o menys a veure què és això de la universitat i a poc anar coneixent més o menys. Pels professors també és un dia de nervis i de novetats. Molts d'ells tindran alumnes de primer curs i es mostren amb moltes ganes de començar a donar-los classes. Per tots els docents, tornar a veure el campus animat i ple de gent és un gust. Amb una mica de paciència i bon humor, perquè clar, és complicat accedir a la universitat. Intentem que tot estigui, diguem-ne, els horaris, són uns horaris que als alumnes els van molt bé perquè tenen torns de matí o torn de tarda. De primer són els que són una miqueta, un pou de sorpreses, no? Perquè arriben una miqueta despistats a vegades, poc concentrats, estan en un moment una mica curiós. És un ambient molt il·lusionant, no? Els joves venen amb molta energia, aquí ho tenim ja tot preparat, també el rebem amb molta il·lusió i amb ganes, no? Els alumnes de segon, tercer i quart curs també han començat avui les classes. Per ells avui ja no és un dia de nervis, sinó un dia de son després de més de 2 mesos de vacances. Alguns es queixen d'haver iniciat el dia amb classes a primera hora. Fatal, amb molta son, moltíssima son, però bueno, he tornat avui del poble y avui comencen las clases, estic una mica dormida, pero bueno. Hemos tenido un profesor que nos ha dado solo la introducción de la materia, estadística avanzada, y la verdad es que se mira muy bien, creo que será un buen profesor y que con él vamos a avanzar mucho en la materia. La matrícula per a nous alumnes estarà oberta fins a la tercera setmana d'octubre. Des de la universitat s'espera assolir la xifra de 2.100 places que suposaria el 90% d'ocupació. Enguany, la UDL ofereix 34 graus, 11 dobles titulacions i 46 màsters oficials.